tiene el placer de presentarlos la conferencia municipal de Andorra. La conferència que avui faré porta causa de la tesi doctoral que vaig fer en el seu dia i que vaig defensar l'any passat i amb la que em vaig doctorar a la Universitat de Barcelona, i el que porta com a títol el coprincipat de l'organització institucional nascuda al segle XII fins a dia d'avui, i com han anat evolucionant les institucions andorranes des de la seva creació fins, podríem dir, fins al segle XVII, on s'assoleix un nivell de sobirania interna pròpia i remarcable d'aquella època. A partir del segle XVIII, amb l'arribada de les monarquies borbòniques, tant a França com a Espanya, hi ha una recessió en el reconeixement de la sobirania d'Andorra, fins al segle XX, on es produeix l'aprovació de la Constitució, i després, els 30 anys que s'expliquen, del 93 fins avui, com ha evolucionat i com s'ha consolidat el sistema constitucional.